Què tal, enganxats? Això és Enganxats al Punt. Comencem! TV3 lidera el mes de novembre amb un 13,9% de quota de pantalla en un mes en què les audiències s'estabilitzen després del frenètic mes d'octubre. Per la seva banda, Antena 3 acaba segona amb un 9,1% i Telecinco es recupera del desastrós octubre i tanca novembre tercera amb un 8,5% de quota de pantalla. Merlí consolida el lideratge dels dilluns per davant de La que s'avecina i Operación Triunfo, que millora les seves dades però segueix com a tercera opció de la nit dels dilluns. Tot això en un mes en què s'ha acabat Masterchef Celebrity i La Casa de Papel i s'han estrenat noves sèries com El accidente a Telecinco o Traición a la 1. 8TV acaba novembre amb un 2,5% de quota de pantalla. La televisió privada de Catalunya segueix amb fluixes dades d'audiència i el mes ha acabat amb el nomenament d'un nou director, Ramon Rovira. Després d'un frenètic mes d'octubre marcat per l'actualitat política, les audiències s'han estabilitzat aquest mes de novembre i hem tornat a veure xifres més habituals. Tot i així, TV3 ha tornat a liderar el mes amb prop d'un 14% de quota de pantalla, deixant gairebé a 5 punts la segona cadena, que ha estat Antena 3. Feia 7 mesos que Antena 3 no era segona, des del mes d'abril concretament. Darrere seu veiem Telecinco, que és tercera amb una dada sensiblement superior a la del mes d'octubre, però tot i així ha firmat una també de les pitjors dades del mes. Darrere seu veiem la 1 i la Sexta. Finalment, la televisió espanyola ha quedat per davant de la Sexta, beneficiada per programes com Masterchef o Operación Triunfo, i la Sexta no ha pogut estar per davant degut a aquest descens de l'actualitat política. Finalment, el mes l'han tancat 4 i 8TV amb un 5,3% i 2,5% respectivament. Com dèiem, tot i el descens de l'actualitat política aquest mes de novembre, un Telenotícies ha tornat a ser el programa més vist del mes. Concretament, va ser el TN-Vespre del 2 de novembre, el dia de l'empresonament de part dels consellers de la Generalitat per part de l'Audiència Nacional. Com veuen, aquell dia el Telenotícies va fregar el 1.000.000 d'espectadors. A més, tots els Telenotícies han estat líders de la seva franja d'emissió en tots els dies del mes de novembre. Aquest mes d'octubre, programes d'entreteniment han tornat a guanyar protagonisme dins de la televisió i una de les disputes més interessants l'hem vist els dilluns amb Merlí, La que s'avecina i Operación Triunfo. Si us fixeu en el gràfic, veieu com Merlí és la líder clara dels dilluns, tant en share com en nombre d'espectadors, per davant de La que s'avecina i Operación Triunfo, que sí que van més frec a frec, però de moment la sèrie de Telecinco sempre li guanya la partida a Operación Triunfo. Tots dos ronden el 15% de quota de pantalla i unes dades que oscil·len entre els 200 i els 300.000 espectadors. A més, fixin-se també en aquest gràfic a nivell estatal. Veiem com, tot i que La que s'avecina guanya cada dilluns la partida a Operación Triunfo, el concurs musical va en línia ascendent a mesura que avança el programa i agafa el lideratge just quan acaba el capítol de La que s'avecina i comença la remissió d'un capítol de reposició. És llavors quan Operación Triunfo agafa el lideratge de la nit fins al final, coincidint en el moment de les últimes actuacions i de la valoració per part del jurat. Doncs precisament d'Operación Triunfo hem volgut destacar un moment que a les xarxes va tenir molt de ressò i que de fet va ser catalogat com un dels moments històrics de la televisió amb el hashtag Història de la televisió. Concretament ens referim a l'actuació de dos concursants, dels concursants favorits d'Operación Triunfo, l'Alfred i la Maia, que van interpretar la cançó City of Stars de La La Land. Mireu. I look in somebody's eyes to light up the skies, to open the world and send. De ben segur que serà una de les interpretacions d'aquesta edició. Veurem, però, si OT acaba liderant els dilluns o, si més no, si acaba superant La que s'avecina a mesura que avanci el concurs i arribi a la seva fase més decisiva. Un altre dia interessant a analitzar aquest mes de novembre ha estat els diumenges, i és que Salvados i el 30 minuts s'han disputat el lideratge del prime time de les nits de diumenge amb dos reportatges molt potents. Per una banda, el programa de Jordi Évole va emetre una entrevista en dues parts al president veneçolà Nicolás Maduro, mentre que el 30 minuts apostava per dos reportatges del procés sobiranista. En relació a això, fixeu-vos el que va passar. L'expectació de la primera entrevista al president veneçolà va dur el lideratge de Salvados per davant del
reportatge Catalunya Afer Exteriors, el 30 minuts dedicat a la repercussió internacional del procés, mentre que la segona part de l'entrevista a Nicolás Maduro no va treure el suficient a l'audiència i el reportatge el 30 minuts dedicat a les causes judicials del procés es va endur, en aquell cas, al lideratge. El ganador de la segunda edición española de MasterChef Celebrity es ¡Saúl! Aquest novembre també ha estat un mes d'estrenes i també de comiats. Ja ho han vist, ha acabat MasterChef Celebrity, que va celebrar la victòria de Saúl Cravioto amb la seva millor dada d'audiència de tota la temporada. Precisament per substituir MasterChef, la 1 va estrenar una nova sèrie els dimarts a la nit, La Traición, que no va acabar de funcionar i es va veure superada per l'estrena d'una nova sèrie, El Accidente, en aquest cas a Telecinco, que sí que es va estrenar amb unes dades força correctes. Tot això en un mes en què s'ha acabat La Casa de Papel amb un final que no va deixar indiferent a ningú i que va tenir un gran ressò a les xarxes socials. Precisament per analitzar aquest últim capítol i tot el que ha donat de si aquesta exitosa sèrie d'Antena 3, us convidem a mirar la nova secció d'Enganxats, el sofà d'Enganxats, en què analitzem aquest últim final i totes les temporades de la sèrie. També en el capítol d'estrenes destacar els nous programes de La Sexta com ¿Dónde estabas entonces?, d'Ana Pastor i Malas compañías, històries de la corrupció amb Cristina Pardo, dues de les periodistes de moda del grup petit d'A3 Media i que s'han estrenat amb bones dades d'audiència. I a TV3, èxit rotund de This is Art, un programa cultural que es va estrenar en un prime time de dimecres amb molt bones dades d'audiència i amb una gran rebuda a les xarxes socials. Per la seva banda, 8TV ha tancat el mes de novembre amb unes dades similars a les del mes d'octubre, aquest baix 2,5% de mitjana. Ha estat un mes en què la televisió privada de Catalunya, potser amb voluntat de millorar aquestes dades, ha nomenat un nou director. Es tracta de Ramon Rovira. I una de les primeres novetats l'hem vist en un dels seus programes estrella, 8 al dia, que ha fitxat la periodista Gemma Nierga per entrevistar els candidats dels partits polítics a les eleccions del 21D. La periodista es va estrenar el passat dia 30 entrevistant el candidat del Partit Socialista, Miquel Iceta. Precisament, 8 al dia va firmar la millor dada mensual el dia 21 de novembre, en un dia que va acollir l'audiència que va marxar del TN Vespre, ja que aquell dia s'emetia el partit de Champions entre la Poel de Nicòsia i el Madrid i que va tenir una rebuda molt baixa. Doncs per tancar aquest Enganxats al punt, avui tenim el nostre home de les audiències, i el coneixeu, l'Ivan Prieto, que avui, Ivan, ens portes un programa de celebració. I tant. Què tal, Lluís? Què tal? Tenia ganes de tornar aquí amb vosaltres. Avui parlarem de Zapeando. Zapeando aquest mes de novembre ha celebrat, com tu sabràs, Lluís, els 1.000 programes i a més Enganxats hem fet un reportatge. A Madrid. Un reportatge parlant amb els tertulians i amb el presentador Fran Blanco. Per què en parlem avui de Zapeando? Perquè últimament es veu que les televisions no tenen paciència amb els programes de televisió i en canvi Zapeando és una bona mostra de que tenint paciència les coses i els resultats arriben. Un programa que va començar amb un 2 o un 3% de share, el setè programa va marcar el mínim, aquest 2,6%, i la tendència ha anat cada cop a l'alça, fins i tot aquest programa 1000 va arribar a un 8,7% a nivell d'Espanya de dades. Per tant, la paciència i petits canvis com aportar nous col·laboradors, inclús aportar una nova taula al programa, porten a que el programa creixi. El programa creixi i, per tant, que Zapeando segueixi amb aquesta tendència a l'alça. Esperem també poder fer 1.000 programes aquí a Enganxats al punt. Gràcies, Ivan. A tu, Lluís. Això és tot per la nostra banda. Gràcies per acompanyar-nos en aquest nou Enganxats al punt, l'últim d'aquest any 2017. Nosaltres ens retrobarem l'any que ve. Recordeu de no desenganxar-vos de les audiències i de la televisió a enganxats.com i a les nostres xarxes Facebook, Twitter i Instagram. Que tingueu unes bones festes i que vagi bé.